hora del conte! Comença el conte del sabater i la sabatera! Últim avís! Comença ja! Una vegada hi havia un sabater i una sabatera que ja eren prou majors i la feina no els eixia tan bé ni tan de pressa com quan eren joves. Els clients els abandonaven i el pobre sabater i la pobra sabatera no tenien diners ni tan sols per a comprar el cuir per a fer les sabates. Un dia es van quedar fins molt tard perquè havien d'acabar les sabates d'un senyor prou important perquè tenia prous diners. Però estaven tan rebentats que se'n van anar a dormir i van deixar les sabates a l'obrador pensant que ja les acabarien l'endemà de bon matí. Així que van descansar unes horetes i quan es van despertar se'n van anar drets a l'obrador per acabar les sabates. Però... Quina sorpresa! va exclamar el sabater. Les sabates estaven acabades i estaven tan ben fetes i eren tan boniques com si les haguera fet ell mateix. Al cap de poc va arribar aquell senyor Tan important perquè tenia tants diners. a recollir les sabates. I quan les va veure tan boniques i tan ben fetes, es va posar d'allò més content. Ole, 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 ole! Us en dono 30 vegades més del que m'havíeu demanat. Va dir satisfet el client. L'endemà va passar el mateix. Quan es van alçar, es van trobar les sabates que tenien a mig fer acabades i polides damunt del taulell. Ui, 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 ui! Us en dono 40 vegades més del que m'havíeu demanat. Va dir la senyora que les havia encarregat. De repent, tothom volia unes sabates noves fetes pels sabaters i les trobaven tan ben fetes que li pagaven més del que havien acordat. I així va ser com el sabater i la sabatera van passar de ser un matrimoni pobre a ser un matrimoni una miqueta ric. Però per més que rumiaven, no aconseguien entendre qui els feia la feina. Així que un dia van decidir que haurien de fer alguna cosa per esbrinar qui era el personatge misteriós que tant els estava ajudant. I aquella nit es van amagar en un lloc des d'on podien vigilar sense ser vistos. Quan van tocar les 12 en punt, una colla de follets va baixar per la xemeneia fent molta gatzara i amb gran alegria es van posar a treballar. En un tres i no res van fer les sabates més boniques i més perfectes que mai no s'hagin vist. Els sabaters es van quedar de pedra quan van veure que els follets se n'anaven xemeneia amunt deixant aquell fantàstic parell de sabates. «Què podem fer per agrair-los la seva generositat?», va dir la dona del sabater. Com que els follets no tenien roba i era ple hivern, els van fer unes camisoletes, uns pantalonets i, com és natural, unes sabatetes d'allò més boniques. I els ho van deixar ben posat allà a l'obrador perquè a la nit, si tornaven, se ho emportaren. L'endemà, quan es van despertar, van córrer a l'obrador i s'hi van trobar una nota que deia així: «Com que heu estat tan agraïts, no us faltarà mai pa ni ventura. Nosaltres ens n'anem a córrer món amb els nostres vestidets nous. N'hi ha d'altres que necessiten la nostra ajuda». I així és com acaba el conte, però jo m'he inventat un altre final. Crec que cadascú es pot inventar el seu final. El meu final inventat és este. I així va ser com el sabater i la sabatera van canviar i en lloc de fer només sabates feien també pantalonets i camisoletes i mascaretes i guants per a tots els follets que corren pel món ajudant a qui els necessita. I... conte contat, conte acabat.